A veure, companys musiescolers i musiescoleres, alguns m'han preguntat com fer masses d'estes per a la batucada i vos vaig a fer un xicotet vídeo de com es fa. Per a fer-les necessitem les maderes, que poden ser del material que vulguem, els palos, tela de feltre en tira, este cas és color carn, jo normalment fique negre, però és el que tenia, que és el que anirà dins de la massa. I després tela de foam d'esta que és d'espumeta, que és la que serà la cobertura de damunt. I després cinta de diversos colors, cinta americana de diversos colors, que és més per decorar i reforçar. Ne faig una i així ne veu com es fa. Fiquem una tireta de celo per a que no se'n vagi al principi. I anem enrotllant poquet a poquet en la punta. Si no fem com si fos un cilindre. Este feltre, com és un poc més finet, doncs jo quasi que ne ficaria una altra tireta per a fer la bola un poc més grossa. Anem enrotllant, important que estigui apretadet, perquè després la massa tinga més cos. Se queda com una espècie de cilindre d'alt que, per a que no se mos escape, li fiquem celo. I ja tenim l'interior de la massa fet. Ara el següent seria, en la tela de foam, recobrir la massa. Pot ser negre, groc, això ja és un poc la decoració. Una vegada ho recobrim, intentem que estigui més o menys apretadet i rodem un poquet. Jo el que faig és ficar-li celo primer, per a que no se m'escape apretat, i a partir d'ahí aprete bé per a que no se me'n vagi i quedi ja la boleta redoneta. Ho aprete ben apretat i després ja seria ficar cinta americana, que és el que li donarà força. Ara, per exemple, un tros i la ficaria per damunt a altura on s'ha quedat la bola. Aprete ben apretat. I després ja, una vegada estiga, li puc ficar, mira, ara vaig a ficar l'hidrovet, però ja és més una qüestió de decoració. I una vegada està així, ja tenim una massa de batucada que mos ix aproximadament per €1. Ahí teniu diversos models. Depèn de la madera que gastem, és més grossa, més fineta, i depèn del relleno, és més grossa, més fineta més. Ok? Bye bye.